malauradament hi ha encara molts nens i moltes nenes a Catalunya que necessiten d'aquestes mesures de protecció. De manera temporal, aquests nens i aquestes nenes necessiten separar-se del seu entorn familiar, de les seves famílies, necessiten d'una mesura de protecció, d'una tutela i, evidentment, amb ells fer tot un projecte educatiu per garantir el seu ple desenvolupament, però alhora també treballar amb les famílies perquè l'objectiu sempre de la Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència ha estat el fet de treballar pel retorn, sempre que sigui possible, d'aquests nens i nenes amb les seves pròpies famílies. Aquesta col·laboració ens ha de permetre posar en marxa 24 equipaments, com el que avui estem visitant, repartits per tot el territori i per atendre nens i nenes de 4 a 18 anys. Ofertarem un total de 300 places, de les quals 192 places seran residencials, 96 seran places d'estada intermitent i 96 places seran per a suport a infants i a joves que també es troben en situació de risc. En aquests moments, és a dir, aquest projecte conjunt entre la Caixa i la Fundació Àlia també ens està permetent la creació, perquè ens permetrà crear 188 llocs de treball de manera directa. Es parla d'oferir oportunitats, es parla de treball integral amb els infants, atenció integral als infants, de treball amb les famílies, es parla d'innovació, de col·laboració público-privada, de qualitat, de prevenció, un seguit de criteris, valors, etc., amb els que la Fundació La Caixa ens sentim enormement identificats. I dic que és una il·lusió perquè és un projecte que hi portem treballant any i mig aproximadament i que jo diria que en un temps rècord s'ha aconseguit catalogar un nou tipus d'equipament per obeir una necessitat que no es cobria del tot correctament en el nostre sector. Jo crec que som pioners a l'Estat i possiblement en molts països del món.